I futbolísticament hi ha molt nivell, i ho dèiem al principi del programa, un, perquè tu dius, no? Tots els jugadors són titulars dels seus equips, però és que a més els seus equips són a tot arreu. O sigui, abans venien els del Barça, els de l'Espanyol, el Nàstic, el Girona, sí, sí. I ara tens equips de tot el món. Per tant, tenen una experiència i un nivell, jo crec que molt més elevat d'aquella època. Sí, sí, no? Estic d'acord 100%. Abans la base eren els 7 jugadors del Barça, juguessin o no juguessin, exacte. Els 8 de l'Espanyol, juguessin o no juguessin, sí, sí. I a mi ara... Pues, em sap greu deixar el Melendo i el Melamed fora i estan a l'Espanyol, no? I són jugadors que tenen un nivell brutal, però mires cap a fora i jo veure el Cucu triomfant al Brighton, veure el Dani Olmo triomfant al Leipzig, veure el Salva Ferrer triomfant a Itàlia, vas mirant a lligues europees i dius, és que no només és Barça espanyol, sinó Europa i Lliga Espanyola. O tens un jugador com Oriol Romeu, que ja ha fet tota una trajectòria allà. Avui em deia, porta 7 anys al Southampton i és ídol total. Sí, sí, al camp i es cau a l'estadi, no? I el Sergio Gómez, que se'ns ha caigut al final, Sergio Gómez està fent una temporada a l'Anderlecht increïble. I això també demostra que no tot acaba Barça-Espanyol, tot i que veure jugadors com Bartra triomfant al Betis, com Cucu triomfant al Brighton, i que han sigut nostres a Can Barça, també a vegades sap greu, no? Perquè dius, bueno, és que podrien estar aquí, o el Deulo, no? Ah!